Bona nit, amics, companys, companyes que esteu col·laborant en la campanya corredors.cat per l'ELA. Primer de tot, donar-vos les gràcies perquè estem supercontents, estem a punt de superar els 5.000 euros. La gent de la Fundació està també molt, molt contenta i molt agraïda de la col·laboració de tots. Doncs això, anem a procedir a fer el sorteig de productes i serveis que ens han donat els nostres patrocinadors i que ho volem compartir amb vosaltres. En el sorteig d'avui, 15 de febrer, sortejarem el que esteu veient en pantalla, en aquest mateix ordre, d'acord? Dorsal de la mitja colomenca, 21 quilòmetres, dorsal dels 10 quilòmetres de la mitja colomenca, una sessió de fisio a Fisiocamp Sant Andreu, una sessió de fisio a Fisiològic, per separat, dues capses de cervesa, dos tubulars de coll, el llibre 100 motius per córrer de l'Arcadi, el llibre 100 històries del córrer del Xavi Bonastre, uns auriculars Bluetooth Panasonic, gentilesa de Running Punès, i dos vals de 6 euros, que farem dos sorteigs de dos vals de 6 euros perquè pugueu anar a berenar al Viena, d'acord? Doncs apa, anem a començar. Ja tinc preparada aquí. Ai, vaja, anuncis. A veure. Us voldria ensenyar la llista primer. Espera, poso com si fos modificar, vale? Començo des de dalt de tot. Vale? Veureu que les quantitats són una mica diferents. L'app no em deixava ja ficar més boles al bombo. Llavors, el que he fet ha sigut dividir-ho tot entre dos, vale? O sigui, seria com si per cada, en comptes de 5 euros, com havia sigut en el primer sorteig, com si cada bola equivalgués a 10 euros, o hem fet que sigui o fracció en el cas de les persones que havíeu posat 5 euros també pugueu participar, d'acord? Doncs això, començo a fer una miqueta de repàs perquè veieu que esteu tots aquí, excepte la gent que ha participat amb la campanya comprant el dorsal solidari. Entenem que si han comprat el dorsal solidari, doncs ja és una manera de participar, però entenem que no han d'estar en el sorteig. Si esteu tots els que... Doncs això, heu posat un donatiu, d'acord? Molt bé, doncs totes aquestes persones són les que entreu en el bombo. I allà anem. Molt bé, doncs comencem. Primer de tot, un dorsal per a la mitja colomenca. Que és per l'R9. Ara el dorsal pels 10 quilòmetres de la mitja colomenca, que se l'emporta la Mona. La sessió de fisio a Fisiocamp. Per les Rafiki. La sessió de fisio a Fisiològic. Per la Sarsel. Primera caixa de cerveses Guineu. Pangrovic, que és cervecer. Segona caixa de cerveses Guineu. Pel Carlos Badenas. Un tubular de coll. Que és per l'Alfons 99. El segon tubular de coll. Pel Jordi Bellido. Continuem ara amb el llibre 100 motius per córrer de l'Arcadi Olivés.
que se l'emporta el Ramon Bernaus. I el llibre 100 històries del córrer del Xavi Bonastre és per... Àngel, Anna i Aina. Premi gros. Els auriculars Bluetooth Panasonic, gentilesa de Running Punès. Són per l'Isaac Petres. I ens falten els dos packs de dos vales de 6 euros pel Viena, que se'ls enduen el primer... en Gròvic, que com l'altra vegada vam dir que no, el que tingués premi no repetiria, per tant, tornem a sortejar aquests dos vals. Doncs per Andion. I l'últim, el segon pack de dos vals de 6 euros per anar al Viena, a veure anar... que són... per l'Isaac Petres, torna a passar el mateix. També ha tingut ja premi. Anem a sortejar-lo perquè li toqui a una altra persona. Carlos Badenas també ha sortit. Anem pel següent. Sarcel també ha sortit. Vinga, ara a veure si surt ja, que demà tenim mitja Barcelona. Per l'Òscar Bolori, no? Molt bé, doncs llavors, ara sí que estem ja tots, tots les coses que teníem per compartir amb vosaltres, sortejades, i res, doncs, gràcies. Tornarà a haver un tercer sorteig, en teoria, no recordo la data exacta, si ho fèiem el 15 del 3, que és el dia de la marató, o, bueno... ja us tindrem informats, vale? Vinga, bona nit.